El 1609, Espanya tenia 7 milions d'habitants. L'economia comença a ressentir-se per la disminució dels ingressos provinents d'Amèrica i la radicalització religiosa s'accentua davant l'ascens protestant als Països Baixos. L'ancestral ressentiment respecte als musulmans s'incrementa després de les revoltes del segle XVI a les Alpujarres granadines o a la Serra Castellonenca d'Espada. Però sobretot Europa viu atemorida per l'expansió del poder turc. Els turcos han arribat a les portes de Viena. Per tant, n'hi ha una por a que en el cor de la societat occidental n'hi hagi una minoria musulmana. I aquesta por és el que fa i el que d'alguna forma potència que se crea l'expulsió. Sí, que actuen com quintacolumnistes, del gran enemigo secular de la monarquia hispànica en aquests moments, que és el poderío turco. Al Regne de València, els moriscos representen una tercera part de la població, un percentatge molt superior a la resta de la península. Molts d'ells viuen en les muntanyes de l'interior. Per què vivien relegats entre aquestes muntanyes? Pues, varen ser diversos els motius per als quals es varen relegar així. Un d'ells va ser sobretot la pressió cristiana. Els cristians ocupen les millors terres del litoral i els moriscos s'entenen que vindré a ocupar les terres més marginals. Després n'hi ha un altre motiu, que és un motiu de seguretat. És a dir, els moriscos, perquè se sospitava que tenien relacions amb els pirates berberiscos, no els permetien viure a la costa. No sempre és una dicotomia entre litoral i muntanya, no? N'hi ha valls de rius, la zona, per exemple, de la Safor havia sigut molt habitada per moriscos perquè per al conreu del canyamel i de la canya de sucre necessitaven mà d'obra i també les hortes de la Safor, de Gandia, inclús l'horta de València. Que todos los moriscos de este reino, así hombres como mujeres con sus hijos, dentro de tres días de como fuera publicado este bando en los lugares donde cada uno vive y tiene casa, salgan de él y vayan a embarcarse a la parte donde el comisario que fuera a tratar de esto les ordenase. El rey Felip III dicta esta orden que es publica el 9 d'abril de 1609. 300.000 moriscos són expulsats d'Espanya. Bona part d'ells, uns 120.000, viuen a terres valencianes. L'èxode s'organitza des de ports com Dénia, el Grau de València o Vinaròs. L'embarcament és ràpid i ordenat en els primers mesos. L'única oposició armada es produeix a la Mola de Cortes i a la Vall de l'Aguar. Les tropes reials s'emplen a fons i en pocs dies sufoquen les revoltes a sang i foc. Als expulsats els espera un futur incert al nord d'Àfrica, després d'una travessia carregada de penalitats i finançada, per més desgràcia, amb els seus diners. Els moriscos han de pagar l'armada reial perquè els protegisca dels pirates. Després de difícils negociacions, s'instal·len entre el nord d'Algèria i Tunísia, davant l'hostilitat local, mentre queda despoblat gran part del territori valencià. Quins efectes va tindre l'expulsió en l'economia i la demografia de l'època? En principio es muy traumática porque ¿quién va a trabajar entonces los campos que quedan yermos, quedan vacíos? Para el orden feudal, para el régimen señorial, esta pérdida de vasallos supone una gran pérdida económica. Hoy, al 2009, la Vall d'Alcalà, a la Marina Alta, manté en peu els poblats moriscos millor conservats de la Comunitat Valenciana, com este de la Xuvieta. Iniciem així un camí pel present de les restes morisques a les nostres muntanyes. Ens guiaran José Manuel i Andrés, que han recopilat abundant informació sobre esta cultura oblidada, després de recórrer de dalt a baix el territori valencià. Amb eixa experiència, han elaborat un llibre que editarà el Consell Valencià de Cultura, amb motiu de l'aniversari de l'expulsió. Ara es dirigeixen al poblat de Capaimona. Ara estem concretament passant una zona molt complexa que comunica la Vall d'Alcalà, que és on venim, en la Vall de Seta, que és cap a on anem. No? Sí, este cartell indica el camí, no? Sí, ho han senyalitzat i entonces han ficat allí
les distintes direccions de on duen. El nom de Capaimona, d'on ve? És un nom curiós. Pues, segons els autors, pareix ser que l'origen és Ca, Paimona, és a dir, Ca significa casa o significa castell, inclús, i Maimona és un topònim àrab, és a dir, que seria el nom d'una partida o d'un lloc on estava ubicat. Això segons unes tendències. Altres tendències diuen que significa pues, una altra cosa, no? Més d'origen llatí. Però en principi pareix ser que la toponímia és àrab. Anem a veure'l? Anem a per ell. El Carrascar és la vegetació potencial d'esta zona, és a dir, és la que hauria d'haver si l'home no haguera intervengut. Per tant, suposa que sí. El que passa és que l'explotació forestal, pues, entonces, degut a la pressió demogràfica, seria més intensa. I els moriscos com ho aprofitaven, aquest tipus de bosc? Pues, sobretot, bueno, a part de la leña, que és obvio, pues, per al carboneo, la fabricació, la elaboració del carbó vegetal, que era un complemento extraordinario para su economía agropecuaria. ¿Cómo era la vida en estos poblados? Pues la vida en estos lugares no era muy diferente a cualquier otro pueblo en esta situación geográfica de los cristianos, salvo por el hecho religioso, las pautas propias de su cultura, que era la musulmana. Hi ha un fet que és molt clar i és que quan els cristians reocupen els antics despoblats moriscs, no estan acostumats a viure en aquestes condicions de subsistència que pràcticament tenien els moriscos. No? És a dir, el morisco és més austero, no? Se conforma en molt menys. I, per exemple, si estem a l'ombra d'esta figuera, pues, el panfígol, que era una espècie de tarta o de feta en figues seques i mesclada en armela, que és algo que encara es continua fent en molts pobles, pues, serà un dels seus aliments bàsics. No? El lloc que estem ara, que és Capaimona, té restes d'una mesquita que es conserva el mur pràcticament de la Quibla i, a més, té l'orientació a la Meca, perquè este és un lloc que abans de l'ocupació morisca ja era habitat per musulmans. No? Seguim camí pel terme de la Vall d'Alcalà, en direcció a la Cairola, una alqueria andalusina que té l'origen al segle XIII. Este poblat és una meravella. Sí, de los que mejor se conserva. És probablement el més bonic de tots els que tenim a la Comunitat Valenciana. La Cairola, no? La Cairola. A més, conserva encara l'estructura original, i així sí que no cap mena de dubte, no? Encara que després fora utilitzat per a corrals de ganau per als cristians, però el que és l'estructura, els arcs, la forma constructiva, és tot autènticament morisca. Fins i tot el canyís del sostre. Sí, la fórmula esa constructiva, que òbviament és d'una reconstrucció posterior, era similar a l'època morisca. En totes les estructures pròpies. N'hi ha tres illes que han anat creixent i han format com una mena de pati central o de lloc on es reunien els seus habitants. Quants habitants tindria? En el moment de l'expulsió, 13 famílies vivien.